història voleu que us expliqui? Algun conte d'aquests que estan aquests llibres tan vells, plens de pols? Alguna de les històries que una nit com avui el meu pare m'explicava quan havíem anat al bosc a buscar castanyes. Us agraden les castanyes? Hi havia una història que a mi m'agradava molt perquè hi havia una cançó. Ostres, no sé si me'n recordaré. La cançó deia alguna cosa d'una caputxa. S'anava nuda la caputxa per comprar un davantal blau per anar a collir castanyes a Can Gat de Viladrau. Viladrau ha passat a la història per moltes coses. Qui no sap que aquí va néixer el famós bandoler, en Serrallonga. També són famosos per la nostra muntanya. Qui no ha anat mai a l'Arola, a la Sala, a Sant Segimon? També per les nostres fonts. Qui no sap que a Viladrau n'hi ha més de 200? I també per les nostres bruixes. Qui no sap que no ho sabeu? Entre 1618 i 1622, 14 dones de Viladrau varen ser condemnades i executades, considerades bruixes. I fou avui, precisament avui, el dia de Tots Sants de 1617, que aquestes dones, i qui sap quantes més, es varen trobar aquí, a Sant Segimon. Sabeu qui eren? Sabeu què feien? Un moment, que ara ho veureu. Convoco totes les bruixes a formar part d'aquesta junta per tal de tornar a fer caure pedra, llamps i trons en aquestes terres. Esperança Marigó, Antònia Rosquelles, Maria Puig i Rosquelles. Ídoles que encara falten per arribar! La Mar Romeua! La Rifà! La Vergés! I la Pentinada! La nit de Tots Sants és màgica. La millor nit per celebrar una junta de bruixes. Són dones oprimides per una societat que no les entén. No pensen fer cap mal, estan de festa, volen compartir rialles, dansa i música i els seus brauatges. Són dones solitàries que avui han quedat amb les seves amigues i que aprofitaran la trobada per conèixer una nova companya. És la seva nit, és la seva festa, és la nit de Tots Sants.
Pecadores! Fora d'aquí! Pecadora! Pecadora! Boja! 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 Atureu-vos, filles del mal! Només la mort pot destruir tanta maldat! Demano, doncs, que morin! I que els seus cossos siguin llançats al riu per tal de que la força de la corrent les allunyi per sempre més de les nostres terres. A la forca! A la forca! A la forca! Sentencio, pronuncio i declaro a dit Elisabet Martí de present condemna, que és rea de mort. I que sigui penjada pel coll en una alta forca, de tal manera que mori naturalment i que la seva ànima es separi del cos, i que abans de l'execució de la sentència sigui sotmesa a interrogatori, tant en el cap com en els membres i còmplices de dits maleficis i delictes, de manera que això sigui pena per ella i exemple pels altres. A la forca! A la forca! Han despertat la seva fúria. Quin mal feien? Cap. Molt de compte amb el poder desfermat de tota una junta de bruixes. Per tots sants tens les calderes apagades i l'infern mig abandonat. Sant Martí, patró de Viladral, aquesta nit és màgica! El mal està guanyant! I tu, tu no pots fer res per aturar-ho! No hi ha lloc per a vosaltres. Fugiu, marxeu i deixeu celebrar la castanyada a tothom. Aquesta creu m'obli. No recorda, Sant Martí, que no tot s'acaba aquí. Anem! Anem-nos amb bruixes i retrobem-nos en un altre lloc.
La lluna s'amaga. Les bruixes es preparen per marxar i en el seu cap, ara, un únic pensament. Maleïts siguin els homes! Maleïts siguin els homes! Maleïts siguin els homes! Que la nit us sigui plàcida, però dormiu amb un ull obert, perquè les bruixes sempre hi són. Tu, si no t'amaguis, la que estàs al costat d'aquella barba, ets bruixa! I tu, tu ets bruixa! I tu també ets bruixa! És que no cal que marxeu molt lluny, que esteu envoltats de bruixes! Oh, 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 oh.